De 60 locals que hi ha al West End, una vintena tanca o es traspassa amb vista a l'estiu que ve. Molts dels locals que guanyen estat oberts no segueixin l'any que ve, perquè és una qüestió merament econòmica. És impossible assumir els lloguers i els costos que té un local d'aquest tipus en 2 hores de negoci. Jo calculo que pot arribar entre un 25 i un 30% de locals. Fa 16 anys que Josep Marí Ribas regenta aquest local al West End. Fins a l'estiu passat, i amb la seva llicència de discoteca, podia obrir fins les 5, però es troba dins la zona declarada a l'abril pel Consistori de Protecció Acústica Especial, on les 3 és l'hora màxima de tancament per qualsevol establiment. Diu que així no podrà romandre obert 2 temporades més. Tanquem a les 3 i el nostre client, que és l'Espanyol, sol venir cap a la 1. Hem treballat fins a les 5, i ara ens hem quedat a les 3, 2 horetes de feina. Se'ns ha reduït pràcticament entre un 50-55% la facturació. Fins i tot els comerciants es queixen de com els ha afectat la davallada de la clientela a partir de la mitjanit. Bastante flojo, y porque ya cerraba West End muy pronto, y antes tenía mucha gente y hasta 5 de la mañana. Y también afecta mi tienda también. Cuando tenía West End y noche compraba gente mucha, viene a comprar algo, pero ya este año ya no hay gente y bajado mucho, venta bajado este año, notado mucho. Les mateixes pèrdues i fins i tot superiors tenen els empresaris del West End que treballen amb terrasses. La nova normativa els obliga a retirar-les a les 12 de la nit.